Sí, diputada Cabedo, té vostè la paraula. Senyor Puig, tant a vostè com a la senyora Oltra els hem escoltat dir que a l'haver-se... haver-se trobat amb una administració raquítica a l'entrar al Consell i per això van anunciar, per exemple, la modificació de la Llei de Funció Pública Valenciana. Tanmateix, en un govern que aposta per la remunicipalització, com vostè molt bé ens ha indicat en la seva intervenció, les tasses de reposició imposades pel govern de Mariano Rajoy impossibiliten aquesta remunicipalització, inclús quan a dia d'avui molts ajuntaments tenen superàvit. Hem anat escoltant a col·lació d'aquesta situació el senyor Soler reclamant que s'aligeren aquestes limitacions a través de, per exemple, la llei de pressupostos estatal. Per tant, vostè ens ha oferit una proposta de derogar la llei Montoro, però la segona pregunta seria: creu el president i el conseller d'Hisenda valencians i què faran al respecte per aconseguir un no als pressupostos de Mariano Rajoy que imposen tasses de reposició ofegant l'administració valenciana? Gràcies. Moltes gràcies, diputada. Conseller d'Hisenda. Senyoria, jo crec que la intervenció tant del president com de la vicepresidenta han estat molt clares. És a dir, no només ens posicionem com un govern activament municipalista, sinó que creiem que aquesta llei ha de desaparèixer del mapa el més pronti possible, de manera coherent, de manera coherent. No per fer derogacions parcials que poden inclús crear una situació dificultosa des del punt de vista de la gestió municipal. Nosaltres no només transferim serveis i competències a l'Ajuntament, sinó que transferim diners, i més diners no finalistes, diners per a cultivar l'autonomia municipal. Nosaltres creguem que és un mandat constitucional l'autonomia municipal, i sense autonomia financera, com reclamem per a nosaltres el govern de la Generalitat, també reclamem per als municipis sense autonomia financera, sense capacitat de que els seus plens municipals decidissin sobre què fer sobre els diners, difícilment tindran l'autonomia política que mandata la Constitució. I nosaltres enviem competències, sobretot en temes socials, i enviem diners, en aquest cas no finalistes. Creguem que por sus obras los conoceréis, és a dir, més lògica municipalista que intentar traslladar per primera vegada en tantíssims anys un fons municipal en sentit, requerint a més fondos de les diputacions, fondos d'Europa i crèdits de l'IBF, formarà un muntant que realment jo crec que la vida municipal podrà canviar substantivament en el pròxim futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Senyories, amb aquesta resposta arribem a la finalització del punt sobre control al Consell, president del Consell, i passaria...